Ei, Dani, que m'he enterat, que va de bono a gravar un nou disc. Sí, sí, estem a punt d'entrar a gravar i tenim molt bo de ganes ja d'entrar a l'estudi. Quan entrem a gravar? Si no passa res, entrarem el dia 8 de febrer. I a quin estudi aneu a gravar? Anem a Borriol, a WZ Studio. I quan aneu a treure el nou disc? Encara no ho sabem, però esperem tindre el més prompte possible i a veure si per l'inici de la primavera ja està. Bueno, Dani, espero que aquest disc siga millor que la teva partida de bàsquet, eh? Pues això esperem, però quan vulgui fem la revanxa, eh? Ah, ja m'ho he dit.